Aqui Espanha, no me está peta e caña, e no fotre brot, proqueixamos de tot. Aqui Espanha, e há lindos parajes desde el norte al sud, però molts ja s'han venut. Tota la costa amb motels plens de guiris i marina, d'oren i alguns que han fotut sort. Lo jamoncito, el vinacho, la playa ven i dorm, i el sol i els domingos futbol. Aquí Espanya, per ser un bon ciutadà, un espanyol com cal, has de ser com lo Nadal. Que la bandera et faci venir trempera, l'escut en un pin i ser fan del Bertín. Ai, Espanya, la Roja ja no guanya, l'Alonso ha plegat i el Julio Iglesias està cascat. Ai, Espanya, vigileu espanyols i no sigueu badocs, que venen los de Vox. Hi ha un bon merder i costarà de país, i jo sóc espanyol, m'hi diu el DNI. Què? T'ha agradat? Sí, sí.